n'aprens el que és pròpiament la biografia del bisbe, bé, jo com a figura evidentment l'havia conegut i per mi era un referent de l'Església catalana, però clar, hi ha molts detalls, hi ha molta part de la infància, dels anys del seminari, fins i tot algunes batalletes que s'expliquen aquí en el llibre que evidentment no coneixia i que per tant m'ha interessat molt, ja no només com a editora, sinó a nivell personal. És un llibre molt interessant d'una figura amb una estimació per part de molta gent important també i per tant que realment era un tema que era curiós que no s'hagués tractat fins ara i per tant ens plantegem doncs, això, l'interès i l'impacte que pot tenir un llibre així per, en el moment en què vivim. Per una banda, l'exhaustivitat i la minuciositat a l'hora de preparar l'índex i tal com està treballat. Per una altra banda, diria la coherència i l'exhaustivitat a l'hora de totes les entrevistes que han fet, de tots els testimonis que han anat a buscar. Vull dir que realment és una obra molt feta amb molt de detall i amb molta seriositat. I per l'altra banda diria que com a interès pròpiament, que és realment un llibre que interessa a molta gent, no només gent d'església, sinó gent de país, perquè era una figura que tocava diversos mons o diversos àmbits. La veritat és que molt fàcil i molt agradable, és a dir, ells sí que van arribar amb l'original acabat, un text molt sòlid i molt ben treballat, amb la qual cosa hi ha hagut relativament poc que estira i arronsa. Va ser un acte en què clarament es va demostrar l'estimació que el poble de Catalunya té per una figura com la de Joan Carrera, no només com a bisbe, sinó que molta gent encara li deia el mossèn Joan, que era el seu nom de quan era capellà de parròquia, que era també quan va fer molta feina.